Els teatrets d'Osona han celebrat 5 anys de programació conjunta. El Teatre Liceu de Roda de Ter, la Sala La Canal de Tona i la Sala Petita d'Osona de Sant Hipòlit de Voltregà es van unir per treballar conjuntament i poder portar una programació de més qualitat als seus pobles. Aquesta unió ha funcionat durant 5 anys, 5 temporades amb propostes excel·lents, més de 150 funcions i més de 12.000 espectadors. La valoració que fem nosaltres des del nostre municipi, des de Roda de Ter, és molt positiva d'aquests 5 anys d'existència d'aquesta unió d'aquests 3 equipaments culturals. Evidentment, a ningú se li escapa que aquest inici va ser per potenciar la cultura, per situar els nostres municipis, que tenim teatres i equipaments potser més petits que d'altres, petits en quant a mida, no en quant a exigència, en quant a professionalitat i en quant a programació, però aquesta aliança d'alguna manera estratègica que van fer fa 5 anys els nostres municipis per treballar mancomunadament i coordinadament en potenciar la cultura. La cultura que d'alguna manera hem vist que ja ho teníem clar fa 5 anys que era molt important i que en aquest any i mig que portem de pandèmia encara hem vist que era més important encara. Aquest divendres dia 15, les 3 sales proposaran una programació conjunta per celebrar aquests 5 anys. És un espectacle que es titula 3 en 1 i des de cada una de les sales es connectarà per via telemàtica amb les altres per conformar un show a 3 nivells, amb sorpreses i amb molta innovació. Que això hagi funcionat 5 anys no vol dir que hagi de funcionar un 6è. Per tant, que avui siguem aquí és motiu també per donar les gràcies primer als tècnics, que són els que realment hi posen hores, i després també als ajuntaments per aquesta predisposició i la porta oberta a col·laborar i a fer més gran aquest circuit que tenim muntat amb Teatrets d'Osona. Que Teatrets d'Osona funciona és una realitat. A més, institucions com Diputació, Generalitat, Consell Comarcal, així ens ho fan saber, i jo crec que serà un model que realment es podrà exportar. Al final, que nosaltres, entre municipis de la mateixa comarca, siguem capaços de crear sinergies, això l'únic que fa és sumar. La visió dels Teatrets d'Osona sempre ha estat la confiança i el respecte professional per a totes les persones que l'integren, i des del 2016 han aconseguit una solidesa que els ha permès portar grans noms de la cultura de casa nostra i també internacionals. L'objectiu, penso, ha de ser deixar estar la idea de teatres petits, de teatrets, i ho dic no com a nom propi, sinó com a nom comú, per tal de sentir-nos, de considerar aquests 3 teatres que estem agermanats teatrassos. Per tant, per molts anys des de Tona. Sobre la incorporació d'altres sales de la comarca, els 3 representants no tanquen la porta a ningú, però de moment no hi ha hagut cap intent ferm que hagi aconseguit fructificar. Així doncs, els Teatrets d'Osona continuaran a 103, els que actualment conformen aquesta unió.